sóc el dinamitzador de vies braves aquí a la platja de les Anquines, que és una de les vies braves que hi ha a Barcelona, comptant les 3 de Calella i Santa Susana, 4 a Barcelona i una a la Baells. I aquí Sitges aquest any ha quedat aquesta, la de la platja de les Anquines fins a la platja de l'Home Mort. Les vies braves són uns itineraris marítims, també tant aquí com a la Costa Brava van acompanyats pels camins de ronda que són paral·lels a la mateixa via, i les particularitats és que tots els amants de les aigües obertes van fer la seva activitat sense cap tipus de perillositat, si més no amb més seguretat. Les mesures que tenim, per exemple, és que tota la via està balisada des del començament fins al final i no tenen canals de sortida d'embarcacions al mig, amb la qual cosa els nedadors poden nedar tranquil·lament sense preocupar-se'n d'aquest aspecte. A més, nosaltres sempre els donem algun tipus de consell per la seva pròpia seguretat, com pot ser el de nedar amb la boia, o bé nedar amb casquets que siguin de colors llampants, perquè aquelles embarcacions que per alguna cosa s'acostin molt a la via, els nedadors en seguida siguin visibles. Organitzativament parlant, nosaltres a les Vies Braves tenim una pàgina web en la que tenim publicitat totes les accions dinamitzadores que realitzem. No només hi ha nedades al mar, sinó també hi ha algunes activitats de snorkel, a les quals tots aquells usuaris que vulguin participar-hi de forma gratuïta es poden inscriure a la pàgina web. Hi ha grups de WhatsApp en les diferents zones de totes les Vies Braves. Per exemple, nosaltres aquí a la zona de Sitges tenim un grup de WhatsApp que ronda al voltant de 30 persones actualment, en el qual, tot i que tu no coneixis a ningú, pots fer una cridada per quedar algun dia i quedar amb gent per poder gaudir de la teva activitat preferida. També es pot fer per lliure, però sempre aconsellem que alguna dinamització la facin a nosaltres, perquè els 4 punts bàsics de seguretat que els hi donem els tinguin en compte, perquè sempre surts a nedar sota la teva pròpia responsabilitat.